Doncs seguim endavant i ho fem parlant d'una iniciativa que comença, que de fet està començant aquests dies i que fins al 2026 té com a objectiu una feina, penso, peculiar, diferent, interessant, apassionant, que és la de restaurar el fons marí. Sí, igual que s'ha fet als boscos, ara s'ha començat un projecte pioner a la Mediterrània per mirar de restaurar diferents àrees, ara explicarem quines, davant de la costa del nostre país. I avui, de fet, és el tema que tractem i que comentem en aquest podcast que sovint fem amb l'Institut de Ciències del Mar i que, per cert, podreu trobar penjat, tan bon punt acabi el programa, al canal de YouTube del FAR. Per tant, feu-vos seguidors d'aquest canal de YouTube i, per tant, ja no només podreu seguir-nos a través de la ràdio, sinó també ens podreu veure. En tot cas, volem conèixer més sobre aquest projecte que es diu Life EcoRest i, per fer-ho, saludem el Josep Maria Gili, que és investigador de l'Institut de Ciències del Mar. Josep Maria, què tal? Molt bona tarda. Bona tarda a tothom. I encantat de saludar-te. Primer de tot, moltíssimes felicitats per un projecte que, vist sobre el paper, sembla i es dibuixa apassionant i que suposo que, portat a la pràctica, deu ser encoratjador, no? Sens dubte, i sobretot és un gran repte. Això és el més important de tot, no? Ens hem embarcat conjuntament amb els nostres companys, sobretot en les cofradies d'aquí de Catalunya, a realment tirar endavant un projecte que considerem que és pioner i pot ser un exemple perquè ara després es puguin aplicar els resultats i les metodologies a la resta de la costa espanyola i potser del Mediterrani. També tenim que partim també d'una experiència prèvia de 4 anys a la zona de Cap de Creus, amb el qual projectes que ja són coneguts, com Rescap, han aconseguit trasplantar i recuperar quasi més de 3.000 gorgònies en una zona protegida. Llavors, partint un poc de l'experiència i, sobretot, partir de que realment aquest projecte el que pretén és treballar conjuntament amb el sector, que és, jo crec que un dels aspectes més rellevants, doncs la veritat és que és un repte. Evidentment que és engrescador, però és un gran repte. Ara parlarem de les dades, que les dades són espectaculars, les dades són impressionants. 30.000 hectàrees, només us dic això, 30.000 hectàrees, una hectàrea és un camp de futbol, per tant, el que equivaldria a 30.000 camps de futbol sota del mar. Però parlava dels companys de viatge, dels col·laboradors d'aquest projecte i, com apuntava ara en Josep Maria, els pescadors són també peça fonamental, peça important d'aquest projecte. Saludem a l'Antoni Abad, que és el president de la Federació Nacional de Cofradies de Pescadors aquí a Catalunya. Antoni, què tal? Molt bona tarda. Hola, bona tarda a tots. I, escolta'm, evidentment, com sempre hem explicat aquí al programa i com hem explicat en moltes ocasions, els pescadors us involucreu de manera activa en no només la preservació, sinó ara ja també en la recuperació del medi marí. Bé, com molt bé deia, i aprofito per saludar el professor Gili, com molt bé deia, doncs és un projecte que és molt engrescador pel fet de que, ja que tenim unes àrees on no hi anem a pescar, si a sobre d'aquest equip de científics doncs podem ajudar a la replantar, doncs, escolta, jo crec que això pot ser un èxit, tot i que ja ha dit el professor Gili que això és un repte, no? Perquè, com molt bé ha dit abans, s'ha fet una experiència amb una cofradia d'aquí dalt del Cap de Creus, amb diverses cofradies, cada que hi parla la seva, però ara això tenim la mirada més àmplia i ho fem, doncs, ja, com molt bé deies, 30.000 hectàrees, que poca broma a l'abast del projecte, i el munt de pescadors que hi col·laborarem i de científics, vull dir que pot ser una cosa... Primer de tot, per nosaltres, ja t'ho he dit abans, un goig poder col·laborar amb aquest projecte, no? I després doncs, poder-ne fer una difusió de la gran tasca que està fent tant el món científic català com el pescador. No? I s'han utilitzat dos termes que jo vull fer-me meus i desenvolupar. L'Antoni Abad deia replantar fa un moment i en Josep Maria Gili deia restaurar. Agafo aquests dos termes, restaurar i replantar. Al fons del mar, tercer terme. Josep Maria, ens ho has d'explicar això perquè se'ns fa molt complicat ara mateix de visualitzar-ho. Bueno, la millor forma potser més senzilla d'explicar-ho és
parlar de lo que és la reforestació, no? De fet, el fons del mar no és molt diferent, així molt a grosso modo, de lo que és els ecosistemes terrestres i per les raons que tots coneixem s'ha perdut una gran part dels hàbitats perquè s'han tret, s'han arrencat, diguem-ne, molts d'aquests organismes que són sèssils, que serien els realment boscos del mar i que són essencials perquè moltes espècies trobin, sobretot les seves fases juvenils d'herbaris, trobin refugi i aliment, no? Llavors, quina és la millor manera de recuperar un bosc? Pues reforestar, replantar, restaurar. Restaurar és el concepte més ampli i replantar és el que aproxima el que és el concepte de restaurar el mar en el que és reforestar terra, no? Llavors, el que es pretén és reintroduir a partir d'organismes que sortiran amb els arts de pesca, tornar-los a ficar al seu hàbitat en tècniques que permetin que no només ficar-los, sinó que sobrevisquin i que amb el temps adquireixin la funció que realment tenen de fer que el sistema funcioni, no? Però permeti'm, replantar el bosc és fàcil, no? Un agafa, o el jardí de casa, si vol, un agafa, va caminant, una pala, una mica de terra, fa el forat i posa i ja està. Replantar el fons del mar, això ja no és així. Òbviament que no és trivial, però és el que parlàvem ara abans, que realment partim d'una experiència prèvia i tinc que ser sincer, i estic molt orgullós de dir-ho, que aquesta tècnica la van començar a aprendre gràcies als pescadors artesanals de Menorca, que van veure que ho feien d'una forma, per les característiques que realment tenen allí els fondos. Aquells fons realment eren espectaculars, a 100 i pico de metres, i vam aprendre què és el que fèiem, com netejaven ells les xarxes in situ i vam veure que aquella tècnica, potser canviant alguns aspectes, com farem amb aquest projecte, també es podia fer aquí. Tenim proves que els organismes aquests que realment traiem, els mantenim, els adequem, els reimplentem damunt d'uns còdols i els llancem al mar i tenim dades publicades i que realment aquests organismes acaben d'alguna manera de peu quan arriben al fons, no? O sigui, és com si tiréssim arbres amb un arbret, un esqueix d'un arbre, amb un bon substracte al fons des d'un helicòpter o una avioneta, no? I que quan arriben al fons, pam, queden de peu. Doncs pràcticament vendria a ser el mateix, no? Seria com si reforestéssim els boscos des d'un helicòpter. Això farem, replantarem el mar a partir dels vaixells i amb una tècnica que s'ha demostrat que funciona. De quins organismes? És a dir, què recuperem? Quines espècies? Coralls, gorgònies? Què és el que recuperarem d'aquestes xarxes? Bueno, en principi els recuperarem tots, el que passa que no tots són viables perquè quan els llences al mar no cauen en bones condicions, no? S'utilitzarà sobretot els més abundants, el que serien esponges, gorgònies, coralls i alguns altres organismes que realment adherits són sèssils, que creen hàbitat i que cauen al fons. També n'hi ha d'altres, com les manetes de mort que diuen els diccionaris, que els mateixos pescadors saben ells que realment que si els llencen de seguida aquests es reinstal·len altra vegada al fons, no? D'alguna manera serien els que traurem perquè una vegada a les instal·lacions que es faran a les cofradies per restaurar-los, per recuperar-los i per preparar-los per ser llançats, i els altres que surten de natural i moltes vegades casualment a les xarxes que es poden rellançar i aquests sabem que ells mateixos es poden reinstal·lar al fons, no? Que són organismes que ells mateixos s'insereixen al fons tou i tornen a viure sense cap problema. Antoni, això evidentment us complica la feina als pescadors. Ara ja no només haureu de treure de les xarxes el peix, els plàstics i les tovalloletes, sinó que, a més, haureu de recuperar també les esponges, les gorgòries, els coralls que hagin pogut quedar enganxats. Com ho fareu, això? Bueno, d'entrada, deixa'm dir que això serà una feina agraïda. Això no és el mateix que recollir altres coses. Això és una feina agraïda, no? Aquí vull destacar la col·laboració que tindrem amb la comunitat científica, no? Perquè, com ho deia el professor Gili, n'hi ha d'algunes, que ja ens explicaran quines, que tan punt pugin a bordo, doncs els podem tornar a llançar, que aquestes ja es agafaran per si soles, i les altres les portarem als aquaris. Com ho farem? Nosaltres, a vegades, no només per l'acció del pescador en agafem, no? A vegades els temporals, també n'arrenquen del terra i tot, doncs, bueno, tota la que puguem recuperar, ho posarem en unes bojoles a les embarcacions nostres, intentant
doncs, o intentant no, o sigui, regenerant l'aigua, que ja tenim manera de fer. Probablement ahir parlàvem que serà més complicada la temporada d'estiu per la temperatura de l'aigua, però bueno, ja irem veient. Si hi ha la bona voluntat, les solucions es troben i la bona voluntat ja és tota per les dues parts. Ho portarem a les cofradies, ho ficarem en uns aquaris que ells ens els portaran i això, doncs, com molt bé ho explicaven, el que farem serà doncs, que es tornin a refer bé i que quan estiguin ben sants, doncs tornar-los a tirar amb un sistema que pot explicar el professor Gili, que és el tècnic més que jo, i tornar a fer això, no? Però això també ens donarà l'opció a que si ho tenim a les cofradies, i a dia d'avui totes les cofradies ens hem obert a les poblacions i al sector turístic, doncs es podran, dins les visites guiades que fem, doncs podran veure l'experiència de la restauració d'aquests coralls, més que restauració d'aquests coralls, i obrir el nostre món, com moltes vegades hem parlat, amb altres experiències, doncs, a tota la societat, no? Voldria ressaltar que és una tasca més que quan ens han oferit aquest projecte, doncs el sector pesquer ens hi vam agafar de cop, de seguida. Per què? Perquè hem vist, independentment del bé que puguem fer en els caladors o en el fons marí, doncs, caram, posar en valor doncs, la gran tasca que està fent el pescador català a dia d'avui. Explica'm aquests aquaris modulars que instal·lareu a les cofradies de pescadors, aquests equipaments que intueixo que serà el lloc on replantareu aquestes espècies recuperades a les xarxes i que quan estiguin en òptimes condicions, científics decidiran, es retornaran al mar. Com seran aquestes instal·lacions? Això, però probablement el professor Gili t'explicaria més bé que jo, però són com uns bims que fan uns 3 metres de llargada, on hi haurà un volum important d'aigua, tampoc massa, perquè ahir ens explicaven, i d'altres reunions que hem tingut, doncs que aquests animalets, perquè entenc que no deixen de ser uns animalets, no? Doncs són molt vulnerables a canvis de temperatura. Allí, precisament, explico una experiència que comentaven, no? Veu que si en aquest aquari fiques la mà, doncs això pot alterar de seguida el pH de l'aigua i no els hi fa cap bé, no? Bueno, ho mirarem de ficar en llocs estratègics on tothom en pugui gaudir de l'experiència. Nosaltres farem el treball de camp amb els científics, però al final, jo sempre dic que el mar és de tots i per tots, no? Doncs demano involucració per part de tothom, de dir que gaudeixin d'això i que tant de bo serà segur, n'estic convençut, doncs sigui una experiència d'èxit, no? Però tot això comportarà una feinada per les dues parts, no? Nosaltres per recollir i ells per fer el seguiment d'aquests aquaris, perquè, escolta, nosaltres no sabem i després prou feina tenim, no? Ells ja tenen un equip de gent que són experts en aquests temes, doncs que els controlaran, Professor, parlem dels aquaris i parlem d'aquest control al qual ara referenciàvem, no? Com ho faran? Bueno, de fet, per l'experiència que tenim, els organismes que surten a les xarxes, n'hi ha que són més sensibles, però la major part d'aquests organismes, com gorgònies i alguns coralls i algunes esponges, realment aguanten més del que realment pensem, no? Llavors, dels recipients que estaran a bord es portaran als aquaris. Alguns d'aquests tenen la característica que s'assemblen molt a plantes, amb les quals d'un en podrem fer 2 o 3, perquè es poden fer esqueixos, el qual vol dir que recuperarem o llançaran junts al mar més dels que traiem, el qual també és un avantatge. Una vegada estan als aquaris, el que es tracta és que es refacin, que realment es recuperin, inclús donar-los una dieta que tenim preparada, que funciona molt bé, els carreguem de reserves, els donem un xut d'alguna manera d'aliment, perquè una vegada els veiem que estan sants, que es veu molt bé amb els pòlips, amb la forma que tenen i tot, doncs llavors s'enganxaran damunt d'uns substractes, que bàsicament són còdols, són roques, petites roques que traurem de les platges o allà en sigui, no és cap problema, hi ha molts còdols, no? Amb unes resines especials, de manera que quan siguin llançats de l'embarcació, aquests caiguin totalment verticals, no? Òbviament que aquesta tasca que es farà a les cofradies és una tasca, com ha dit molt bé el meu company, portarà temps, portarà compromís. Això és la part més important que jo entenc
de la part social del projecte, el compromís que tenim tots de fer-ho, i la participació per crear aquesta empatia amb la societat, que això és molt important. No? Una vegada aquests organismes es mantenen durant 1 o 2 setmanes, etc., llavors és quan tindrem una quantitat suficientment com perquè valgui la pena anar a aquests llocs a llançar-ho, perquè penseu que els llocs en què es farà aquesta restauració no són els llocs que ells pesquen normalment. Llavors, això implica que l'embarcació aquell dia sortirà especialment per això o, a més, del que fan habitualment per això. O sigui, que es té que optimitzar l'esforç en aquest sentit. No? El dia que es disposi en qualsevol cofradia d'un número important d'organismes i en condicions, aquell dia sortirà per fer aquesta restauració i si, a més, es fa l'activitat normal, que serà en un altre lloc, doncs benvingut sigui. No? Però diguem-li que els tancs tenen la capacitat, com ha dit molt bé, per poder mantenir el màxim que tinguem d'organismes. Dependrà, diguem-li, tot el procés de la quantitat i de la freqüència de los que es treu i de lo que es manté. Tots aprendrem com fer-ho. La nostra idea és aprendre tots de tots, perquè nosaltres, jo des d'un barco de pesca soc incapaç de llançar res, no? I sabran molt bé com fer-ho, no? Llavors també aprendrem quines espècies funcionen millor, quines realment aguanten més i, si cal, hi ha espècies que es troben al litoral i que també es troben a aquestes fondàries, que si ho tenim que anar-los a buscar, les buscarem per acabar de completar-ho, no? L'important, en el fons, és canviar aquesta dinàmica, no? Diguem-li, tots volem que la pesca sigui una activitat sostenible, tots hem de poder col·laborar, tots tenim que aportar el que puguem aportar dels nostres coneixements i l'experiència, i jo crec que ho hem de fer junts, no? Jo una experiència que trec d'aquest projecte i dels que estem fent en els últims anys, no? I això Antoni ho sap molt bé, col·laborant amb els companys de l'Institut, quan científics i pescadors treballen junts, les coses funcionen. Parlava jo d'aquestes 30.000 hectàrees. Vostè ha parlat d'aquests vedats de pesca, aquestes zones on es reintroduiran aquestes espècies recuperades. On estan situades aquestes zones, Antoni? És a dir, a quin lloc i a quines fondàries? Com d'alguna manera afecta o queda fora del que és el lloc pesquer habitual? Mira, doncs... Aquí ho tenim. Ja ets bon coneixedor del nostre món i saps tot el que ha comportat el fet de deixar aquests espais o aquests cotos, sense anar a pescar, doncs, com molt bé poses aquí, doncs totes aquestes àrees a les quals nosaltres hem oferit a la Comissió Europea i a l'Estat espanyol per tal que siguin reserves, no sé si el nom de reserves, però espais perquè el peix pugui estar tranquil i tancats temporalment, o inclús alguns de per vida, doncs, intentarem, ja que no anem a pescar aquí, poder fer la restauració en aquests espais, no? Com pots veure, n'hi ha repartits a tota la costa. Això va des de Vilanova, Arenys, Blanes, Palamós, vull dir, tota la gran majoria, i perquè de moment, i Déu-n'hi-do, l'abast del projecte és gran, però n'estic convençut que d'aquí un temps acabarem d'abarcar fins al sud de Catalunya, tot. El que passa que ara, de moment, doncs, bé, això ho liderarà la Federació de Girona, tot i que hi haurà ports de la província de Barcelona, que ja hi hem parlat i encantats de col·laborar, però Déu-n'hi-do, 30.000 hectàrees, vull dir, és un munt de feina, un munt de pescadors, però només tenim un avantatge, que no és poca, que tots ho tenim a davant de casa i passem cada dia per allà nosaltres, no? Doncs, si això comporta, com ho deia el professor Gili, que haguem de fer una orçada de timó i anar a aquest lloc que no pesquem i dedicar-li un ratet per tal de fer aquesta restauració, jo crec que, mira, quan al pescador li dones compromís, li dones responsabilitats i li dones el peu, i el més important, a poder dir la seua, a la llarga, això t'ho fas teu. I si t'ho fas teu, tu mires encara amb un guinyet d'ull i amb carinyo, no? Que jo dic sempre, dius, home, me tenen en compte, jo també puc dir la meva, doncs jo m'ho faig meu, això, no? I aquest, i ho dic perquè ja ens hi hem trobat amb altres projectes que ha passat així, no? Quan tu li dones importància a les persones, perquè al final això es pot dir l'IFE Corest, com vulguis, al final és un compromís de persones. Si les persones que col·laborarem aquí n'estan convençudes i creuen, això serà un èxit segur. Seran també un reservori d'espècies de pesca, no? És a dir, ja no només és un lloc on es recuperarà aquest fons marí, sinó que, a més, cal pensar o cal preveure que serà aprofitat per algunes espècies
per reproduir-se, professor. Sí, sens dubte. Penseu que això és com els boscos, no? Si vols que els ocells facin els nius, necessiten arbres per fer nius. Si no hi ha arbres, no hi ha nius. Al mar passa un poc el mateix. Els organismes, les larves, els juvenils, necessiten aquests hàbitats on troben aliment i troben refugi. Això vol dir que aquí creixeran, després s'escamparan cap als voltants. O sigui, el que necessitem que la restauració el que comporta és, diguem-ne, recuperar els hàbitats naturals perquè les espècies a les quals estan lligades puguin tancar els seus cicles de vida. I això, evidentment, que porta com a conseqüència el creixement de les poblacions i la recuperació poquet a poquet, però espero que més ràpid del que esperem, portarà temps, però dels estocs, d'alguna manera. Penseu que a vegades una cosa que podem dir, això com ho veurem, no? Com ho farem, diguem-ne, que la gent ho pugui participar? Bueno, paral·lelament a les sortides de pesca hi haurà campanyes oceanogràfiques, utilitzarem equipaments de robòtica, com les que tenen els de Girona. Aquesta robòtica i aquestes imatges el que permetran és veure com se recuperen aquests hàbitats, com aquests organismes sobreviuen després del trasplant, i totes aquestes imatges estaran disponibles i a nosaltres ens agradaria que no només estiguin disponibles a les webs del nostre institut, sinó a les pantalles que hi haurà a les cofradies. O sigui, d'alguna manera, la informació que es treu, perquè és un projecte públic pagat per fons europeus, que la gent vegi, perquè fer això més proper a tothom és que la imatge que es genera pel seguiment científic, el seguiment, diguem-ne, de les zones, siguin obertes, les vegi tothom i les puguem visualitzar i, si més no, per què no, explicar-les conjuntament sigui a la gent. La gent, si vol participar en el projecte, haurà d'anar sobretot a les cofradies. No ha de vindre al nostre institut. Òbviament, seria fantàstic, no? Però és millor 14 cofradies que un sol institut. Ha donat un parell de dades, jo crec que són importants, és que això es paga amb fons europeus, per tant, això hi participen diferents entitats i ve, d'alguna manera, subvencionat per la Unió Europea. Jo he dit que això tot just comença. De fet, si algú va al projecte a l'inici, la data d'inici és 1 de setembre del 2021, però és que la data de finalització és el 31 d'agost del 2026. Per tant, som tot just al principi del projecte, al tram inicial, que suposo, interpreto pel que ens explicava ara una mica a l'Antoni fa un moment i pel que ens està explicant vostè ara, professor, que som a l'etapa d'explicació, de formació dels pescadors de, bé, doncs, què han de fer, què es trobaran, com actuar, és a dir, som en aquest període inicial, no? No, sens dubte. Penseu que ara també tenim que veure les espècies, el volum d'organismes que surten, la capacitat dels tancs que hi haurà a les cofradies per poder acollir tot aquest material, l'aprenentatge conjunt amb la gent, que clar, això es té que mantenir dia a dia. Nosaltres visitarem les cofradies molt freqüentment, potser cada setmana, però clar, hi té que haver algú a la cofradia que els alimenti, que els cuidi, ensenyarem com fer-ho, no és complicat, bàsicament és temps. Hem d'aprendre, això que us deia, de quins organismes surten, en quines condicions, per veure si en surten molt grans per poder fer trossos o no. Hi ha tot un aprenentatge previ que forma part de l'activitat del primer any. Una vegada això veiem i resolguem els diferents problemes que puguin sorgir, inclús els que puguin haver-hi a bord de les embarcacions de pesca, els tancs, el que parlàvem molt bé l'Antoni, la temperatura durant l'estiu, tota una sèrie de coses que es tenen que anar resolguent el primer any perquè a partir del segon la feina sigui ja anar per feina. Per tant, som en un moment en què és probable que el que ara expliquem pugui ser versemblant ara, però que d'aquí un any les coses puguin haver canviat, no? I que, per tant, alguna metodologia de treball o fins i tot alguna espècie o alguna, doncs ja no sigui útil, ja no sigui actualitzat, perquè la vida, l'actualitat i la vida, mai millor dit, ens hagi passat per sobre. No, això sens dubte. Penseu que a partir de la primera campanya de robòtica que es farà a les zones que s'han començat a trasplantar, aprendrem molt bé què està funcionant i què no, i què hem de modificar o si la càrrega que donem al sistema realment està funcionant, no? Tot forma d'aquest aprenentatge, però el que volem és que aquest aprenentatge també sigui compartit, que sigui transparent i que tothom ho pugui veure com a tot, no? Com a tot el projecte en si, no? Aquest projecte té l'ambició, i això l'Antoni ho deia molt bé, de que sigui un projecte
que permeti visualitzar a la societat que tots volem que el mar es recuperi i tots volem seguir gaudint d'aquest mar. Si no hi ha aquest compromís, malament ho farem, no? I això forma part que també aquesta etapa inicial serà una etapa també col·lectiva i de visualització. Hi ha un element que no vull deixar passar i que anomenàvem al principi i que és aquest focus d'atenció o aquest projecte pioner a la Mediterrània, és a dir, aquest inici d'alguna cosa que si va bé i que anirà bé, probablement es podrà exportar a moltes altres zones. En els resultats seran explicats a la resta de la península, a les Illes Balears. Per tant, tenim altres comunitats, altres regions de l'Estat segurament pendents de com funcionen aquí les coses, no? Jo crec que sí, perquè hi ha una part que és molt important que ens ho explica l'Antonio, que és en el sentit de dir quin és, d'alguna manera, el parer o la predisposició que tenen altres cofradies d'altres zones d'Espanya sobre això, no? En principi, per la part científica, evidentment que no hi ha problema. Jo crec que amb això estem tots d'acord, però clar, aquí, no sé, jo no sóc un excel·lent coneixedor del món pesquer, sóc un fan, però no un coneixedor. Llavors, podríem dir que d'alguna manera, penseu que jo vinc de pagès, que això és fotut, en el sentit de dir que soc molt orgullós de... Per això replanto el mar, no? Perquè el meu avi replantàvem a l'hort, no? Però, d'alguna manera, podríem dir que l'Antonio coneix quina és la idiosincràsia, quina és la forma de parer, la forma de les altres cofradies, que, clar, aquí els necessitem amb ells. Jo no penseu en una cofradia de Múrcia o d'Alacant, o de... Qui realment es pot entendre amb ells són ells, no nosaltres, no? Vinga, Antoni, explica. No, jo n'estic convençut de que a la que companys de la resta de Catalunya vegin això i que els hi puguem, com ho deia el professor Gili, que els hi puguem ensenyar amb imatges submarines i que puguin veure com estava el terra abans, el fons marí, i com l'hem pogut deixar. Perquè jo ja he vist algunes coses i algunes imatges que em van ensenyar ells. Si això només el que fa és encoratjar-te, no? I si em permets, professor, li explico una curiositat. Fixa't, ja t'ho adelanto jo, que te'n dedicarem un de Corell d'aquests en el programa El Far. Oh, sí senyor! T'ho dic perquè, com que aquests coralls iran agafats en el nòdul d'aquest que et deia en Josep Maria, no? Doncs aquí li pots ficar el nom, no? Ostres! Dedicarem un nou programa al FAR, ja t'ho adelanto jo, i podrem, quan tu puguis veure que el pescador replanta això i que li pot fer la gràcia de ficar el nom del net, de la neta, de qui sigui, i que demà això, perquè la tecnologia va evolucionant molt, puguis veure aquesta restauració del fons on tu has pogut ajudar a restablir el medi. Tu creus que pot haver-hi algú que digui que no? No. Hi ha ningú. Al revés. És el que et deia abans. És el compromís de la comunitat científica i el pescador. Si nosaltres, probablement els que liderem, bueno, jo no, però ells que lideren el projecte, tenim l'habilitat de poder involucrar gent i que aquesta gent s'ho cregui, això irà endavant i ja t'ho adelanto jo. Per altres experiències que hem viscut, de que el dia que buidem els vivers diran, ostres, no en tenim més per tornar a restaurar això? De ben segur, perquè ja he viscut altres experiències així, i quan un veu que se'l té en compte, que a la feina que fa, mira el projecte Pesca Neta, no? Sí. Quan veu que les coses funcionen i que hi ha compromís i seriositat, doncs això és un èxit. I n'estic convençut que de la mà d'ells, perquè són ells al final qui faran la divulgació i els tecnicismes, no? Allí li deia jo a un altre company científic, li deia, nosaltres som els capitans, nosaltres som la tropa, serem els soldats, serem els soldats, no? Doncs de soldats n'hi haurà tota la costa, n'estic convençut. Doncs, escolta'm, molt agraïts i de veritat molt emocionats i sorpresos de que pugui haver un far allà baix que d'alguna manera sigui el nostre. El compromís és de, si és viable, que no ho sé, ser-hi present quan el llanceu, acompanyar-vos en aquest llançament i, en tot cas, abans d'acomiadar-vos, posar de manifest, jo penso el que ens hem de sentir orgullosos com a país, aquest acord, aquest treball conjunt entre els pescadors i la comunitat científica i els pescadors per un bé comú entre els dos pols, per entendre'ns, que és que el mar, que és de tots,
estigui en les millors condicions, estigui en condicions òptimes. I d'això penso que ens n'hem de sentir orgullosos i agraïts per la feina que fan tant uns com els altres. Josep Maria Gili, moltíssimes gràcies, professor, i estem a disposició per poder divulgar, explicar i seguir tot el que tingui a veure amb aquest projecte. Jo us ho agraeixo a vosaltres, és la manera que arribi a tothom. Us puc assegurar que cada vegada més hi ha més científic que surt de les aules o dels laboratoris per anar a peu a peu de camp, no? El científic de bota té que prioritzar sobre el científic de bata, en temes, diguem, marins, no? Jo als barcos de pesca tinc molt respecte, els pocs que he anat no m'he marejat, però poc m'ha faltat, o sigui, ho respecto molt, però des dels barcos oceanogràfics em veig més còmode, però de totes maneres, hores de mar en tenim i la veritat és que hi ha un canvi d'actitud. Hi ha un canvi d'actitud i això jo crec que és el futur. I si com a Catalunya podem ser pioners en aquest canvi d'actitud, doncs ens sentirem molt orgullosos, de veritat. N'estic convençut que sí. Josep Maria, moltíssimes gràcies, professor, que vagi molt bé. Fins la propera. A reveure. Antoni Abad, els pescadors seran una mica científics i al final els científics seran una mica mariners. Al final ho aconseguirem, això. Moltíssimes gràcies, Antoni. Moltes gràcies a vosaltres, ja t'he dit, per donar-nos veu en el nostre sector, que, escolta'm, prou falta ens fa. Moltes gràcies, A vosaltres. Queda en peu la dedicatòria. Sí. Apuntat està. Apuntat està. Moltes gràcies. Doncs nosaltres ho deixem aquí. En tot cas, quedeu-vos amb aquest nom, Life EcoRest, fins al 2026, però segur que serà una constant que anirem recordant al llarg dels propers mesos.